Bon dia, somiatrites. Avui hem dormit en un entorn molt xulo a les afores de Delft. És una zona recreativa i de fet estem al costat d'una zona de surf. Hi ha com una escola o alguna cosa semblant. Hi ha un edifici aquí darrere. Hi ha una petita platja i un llac. I ara anem a fer una volteta en bici, que hi ha tot de caminets per aquí, a veure si no ens perdem, o no ens tomba el vent que avui, tot i que fa sol i núvols, fa molt de vent. No m'estranya que facin surf per aquí. Fins ara, somiatrites! Estem fent una volta xulíssima. Aquí en el llac aquest és zona d'observació d'ocells i de fet hi ha gent amb tendes de campanya. N'hi ha uns quants. Benvinguts a la platja de Delft. Hi ha gent banyant-se, una persona. Donaré la volta i ho veureu millor. Mireu-la a ella, sembla una criatura. A Devers Hut, o com es digui, trobem camins per anar passejant, trobem carrils per anar en bici i trobem camins per fer a cavall. És una passada de bonic. Hem arribat a la Haia, Den Haag, i ara estem preparant aigua entre panets per mi i en Xavier es farà un batut d'Herbalife i ens anirem a passejar i a veure la ciutat en bici. Hem aparcat gratis. Doncs ja estem a la Haia, hem aparcat les bicis. Sí, hem aparcat les bicis, espero que després les trobem i anem a passejar una miqueta. I tant que les trobarem. Fins ara! La Haia és la seu del govern neerlandès i dels principals tribunals internacionals de les Nacions Unides, però no és la capital de l'estat. El seu origen es remunta al segle XIII, tot i que no va adquirir l'estatus de ciutat fins al 1806.
Aquí hi ha el departament, o el ministeri, imagino, de justícia. A un dels centres comercials ens hem trobat aquestes escales tan divertides, que molen molt. Serveixen tant per recordar les mesures Covid com per anunciar un partit de futbol. Som-hi, truites, estem a The Passage. És unes galeries del segle XIX, les més antigues d'Europa. Ara ho veureu. Ara estem al centre del Passage. Hi ha 3 galeries, 2 de principals i una altra auxiliar. I ara mireu la cúpula. Durant segles, el Binnenhof de La Haia ha estat el centre neuràlgic de la política dels Països Baixos. Tots els assumptes polítics i d'estat es debatien i segueixen debatent aquí mateix. El Rittersaal, o Sala dels Cavallers, és l'edifici principal del Binnenhof a La Haia i des del 1904 és utilitzat per a la cerimònia de l'obertura de les sessions parlamentàries. El Mauerhuis és un dels museus més emblemàtics de la ciutat,
amb més de 800 obres de diversos artistes del segle XVII i XVIII, entre ells Vermeer i la seva obra més coneguda, La noia de la perla. Un bosc a dins la ciutat. Hem arribat al Palau Puigdemont. És un dels 3 palaus de les 3 residències a disposició dels reis dels Països Baixos. La Haia és l'única gran ciutat amb una platja just a la costa del Mar del Nord. A Scheveningen, antic poble pesquer, trobem un dels molls més bonics del món. Bona tarda, senyoritas. Bona tarda. Estem al pier o al moll de les afores de l'Haia, no sé exactament la població, però de fet estem molt a les afores de l'Haia. És una passada, és un moll tipus americà, per dins està tot cobert perquè si no, evidentment no es podria fer servir. Hi ha restaurants, hi ha bars per prendre qualsevol cosa, per menjar un gelat, per jugar els nens a les boles, hi ha una nòria bestial. Bueno, és una passada tot això. El gimnàs, Hi ha un aquest aquí gimnàs, davant. també hi ha un gimnàs. I, bueno, és curiós de veure. L'únic problema és que on hem aparcat és fer pagament tota la zona i només podem aparcar durant una hora. O sigui que no podem veure gaire la zona, però bueno, està bastant vist. Una passada, molt recomanable per venir a veure quelcom diferent. En un dia sense tant de vent, imagino que la gent es deu banyar a la platja. Avui bàsicament el que hi ha són kitesurfs i coses per l'estil. Fins aviat. Adéu. I això és el moll per dins. Com veieu està cobert, de fet es pot pujar a la planta de dalt, però fa molt d'aire, la veritat. I bé, aquí hi ha jocs, botis pels nens, més endavant hi ha llocs de gelats, hamburgueses, patates fregides i totes aquestes marranades. Però és una passada. La roda de Scheveningen, o Skyview de Pier, és el nom de la roda del moll que amb els seus 42 metres d'altura és la més alta d'Europa sobre l'aigua. El monumental Gran Hotel Kurhaus
és un antic balneari, ara convertit en un hotel de luxe a primera línia de platja. La construcció actual data del 1884, tot i que l'edifici original era del 1818. I ens dirigim cap a Nordwijk aan Zee, una localitat costanera on intentarem pernoctar de la forma més discreta possible. Fa un vent impressionant. S'està posant el sol, us deixo unes fotos, però és una passada. Aquí sí que entre dos xiringuitos i per això no se sent el vent. Però mira com es veu al mòbil. Anem a dormir aquí a prop, si no ens vam fora. Fins ara. I amb aquestes imatges ens acomiadem per avui. En el proper episodi visitarem Utrecht i algun lloc més. I recordeu, Dream Travel Dream. Somia, viatja i somia. Fins aviat, somiatruites!